Per mi, la República Catalana és una cosa que ve de molt lluny. És a dir, que és el retrobament de l'esperit de llibertat i de participació dels catalans a la vida pública. Penseu que deien del rei que era rei per pacte i no de dret, i que els representants a les Corts, tots junts valien més que ell, i fins i tot un sol valia tant com ell. I doncs aquest pactisme que s'ha sempre expressat a Catalunya, des de les assemblees de Pau i Treva, i per entès després amb la Generalitat, amb les Corts, etc. Bé, és una cosa que la República Catalana n'és l'hereva, perquè quan s'aprenia una decisió a les Corts, se parlava d'un capítol de cort, calia que sigués acceptat pel rei i viceversa. Quan s'aprenia un acord, un decret pel rei, calia que sigués acceptat per les Corts. Altrament dit, és l'explicació del pactisme que pot justament, i que és el fonament de la República Catalana. Hi ha repúbliques on, és el cas de la República Francesa, les Corts tenen només 1% d'iniciativa legislativa. A Catalunya, mai. I 50%, 50%, I aquest esperit s'ha mantingut tot al llarg dels segles, malgrat les vicissituds històriques, va rebrollar sota la Segona República i la Generalitat republicana ha tornat avui dia, i això em sembla que una república catalana seria l'afirmació d'aquest pactisme que és una cosa molt antigua a Catalunya i pot ser única a Europa.